Ara, en qualsevol cas, tenim l'oportunitat de parlar amb un dels partits més crítics amb el govern i la presència de llaços grocs i estelades a edificis de la Generalitat. De fet, és una de les formacions que van fer la denúncia davant de la Junta Electoral Central. Tenim a punt ja el diputat de Ciutadans al Parlament, Nacho Martín Blanco. Molt bona tarda. Hola, què tal? Molt bona tarda. Què creu que acabarà decidint la Junta Electoral? Perquè ara estàvem parlant amb el nostre company, Albert Calatrava, i la reunió encara continua. Doncs bé, segurament per ser coherent amb la seva mateixa doctrina, per dir-ho d'alguna manera, el que acabarà fent la Junta Electoral Central serà combinar el senyor Torra a treure els llaços de tots els edificis públics i, en definitiva, garantir uns espais públics que siguin neutrals i que siguin imparcials i que no prenguin part per unes posicions concretes en l'àmbit de la pluralitat que hi ha en el marc polític de Catalunya. Per tant, no esperem una altra cosa que segurament hi pugui haver, per exemple, un altre termini, no sé, potser de 24 hores, en què s'exigeixi o es combini el senyor Torra, el president de la Generalitat, que garanteixi aquesta neutralitat, aquesta imparcialitat dels espais públics, que per mi, òbviament per nosaltres, no és una cosa menor, sinó tot el contrari, és la garantia que respectarà el pluralisme i les diferents sensibilitats que hi ha en l'àmbit de la nostra societat. Pluralisme social i polític, òbviament, perquè a mi quan alguns pretenen dir que els llaços grocs o les estelades no són símbols partidistes, em resulta, si més no, curiós. És evident que aquests llaços, aquesta propaganda partidista, exclou una part important de la ciutadania de Catalunya, de la societat catalana, són excloents, per tant, per definició, i més encara en període electoral, això suposa una vulneració del principi de neutralitat i d'imparcialitat que ha de regir, que ha de presidir l'acció dels poders públics. Senyor Martín Blanco, en el supòsit que, efectivament, com també ens estava indicant ara l'Albert Calatrava, que es podria donar aquest període 24 hores més, per treure els llaços grocs i les estelades, que Quim Torra persistís en la negativa de no treure'ls, vostès fins on pensen arribar? Bé, nosaltres ja hem dit que intentarem, en la mesura del possible, garantir unes eleccions lliures, unes eleccions netes des del punt de vista de la neutralitat, des del punt de vista de la imparcialitat, en tots els àmbits que puguem, tant al Parlament com als carrers, lògicament, com també, fins i tot, si cal, arribant a la via judicial. Nosaltres, si el president Torra persisteix a no garantir aquesta pluralitat dels espais públics que li exigeix la Junta Electoral Central, nosaltres ja hem posat en coneixement de la Fiscalia aquest fet, i lògicament arribarem fins on calgui i fins i tot fins al punt d'exigir responsabilitats penals per això, perquè òbviament alguns comentaven que això és només una multa de, no sé, 3.000 euros o el que hagi dit la Junta Electoral Central. No, la responsabilitat va molt més enllà. El que no poden fer els poders públics, perquè encara que el senyor Torra sembli que no s'ha assabentat d'aquesta realitat, els poders públics no tenen llibertat d'expressió, sinó que són els ciutadans. Els ciutadans tenim dret a la llibertat d'expressió i els poders públics el que han de garantir és precisament aquesta llibertat d'expressió de tothom, no només dels partits separatistes, sinó de tothom. I en període electoral, encara amb més raó, és imprescindible que aquesta neutralitat presideixi el nostre espai públic, perquè si no, el que s'està fent és excloure de manera injusta una part de la ciutadania que, lògicament, no només no se sent representada amb aquests símbols, amb aquesta simbologia partidista, sinó que a més se sent ofesa i exclosa per aquesta simbologia partidista. Creu que acabaran sent els Mossos els qui acabin retirant els llaços grocs i les estelades? Doncs és possible. Jo desconec exactament com serà el procediment judicial o policial que acabi fent que en un estat de dret com el nostre es faci complir la llei, que és el que ha de ser, el que és normal en un estat democràtic de dret, i en definitiva els Mossos són un cos, una força de seguretat de l'Estat com qualsevol altre, i per tant és una possibilitat que siguin els Mossos els que al final acabin retirant aquesta simbologia partidista. Per cert, senyor Martín Blanco, vostès avui han denunciat davant de la Junta Electoral de Barcelona la cobertura de TV3 que va fer de la manifestació independentista de dissabte a Madrid. Expliqui també als espectadors del Tot es mou en què basen la seva denúncia. Doncs en la mateixa línia, aquesta dita manifestació, que per nosaltres és de fet un acte electoral, el que va ser, doncs, va ser el que va fer TV3 va ser una cobertura en els telenotícies del dia mateix, en el telenotícies de l'endemà. Tota la programació va girar entorn d'aquest acte electoral. Recordem que les consignes que presidien aquella manifestació eren les dels partits polítics separatistes, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, que fins i tot el que es feia era en aquell moment reclamar la llibertat d'uns presos que en aquest cas, a més, han estat anunciats com a candidats electorals d'aquestes formacions polítiques. Són gent que està acusada de delictes gravíssims d'acord amb el nostre codi penal, com el de rebel·lió, com el de sedició, com el de desobediència, i per tant considerem que la cobertura que
ha de fer TV3 és senzillament actuar una vegada més com a corretja de transmissió del missatge dels partits separatistes, com a caixa de ressonància del que pretenen els partits separatistes, que insisteixo, fins i tot alguns dels reivindicats, dels homenatjats, són candidats d'aquests partits. Jo crec que és evident, és de sentit comú pensar que no és normal que en període electoral es faci un acte i una cobertura tan absolutament faraònica com va fer TV3 per donar cobertura a un acte que interessa només a una part dels partits polítics de Catalunya i que, per tant, menysprea el principi de pluralisme polític que reconeix la nostra Constitució, el nostre Estatut d'Autonomia. Ah, per cert, també per acabar volia preguntar-li, aprofitar per preguntar-li per l'estratègia de confecció de llistes electorals del seu partit. Ja sap que estem en el mercat de fitxatges, ja sabem que Inés Arrimadas concorrerà a les generals liderant la llista per Barcelona, acompanyada, a més, per l'actual vicepresident del Parlament, José María Espejo Saavedra, que José Manuel Villegas anirà de número 1 per Almeria i que Juan Carlos Girauta de número 1 per Toledo. Ja sap que hi ha qui diu que Ciutadans no té prou candidats a la resta de l'Estat. Què li respon? Home, jo crec que és evident que Ciutadans té una capacitat de treure talent de la societat civil en el conjunt d'Espanya, a Catalunya també, però també a la resta d'Espanya. Ho estem veient amb candidats com el senyor Edmundo Val, l'exadvocat de l'Estat, que va ser precisament purgat pel govern Sánchez per negar-se a fer el que havia de fer, senzillament a continuar complint la llei i reivindicar o tornar a posar el delicte de rebel·lió com un dels imputables als presos del procés. I hi ha altres casos que demostren que Ciutadans té una capacitat d'atracció dintre de la societat civil que no tenen altres partits, i és un partit que creix, que no crec que tingui especial dificultat precisament per atraure talent. Hem vist el cas del senyor Mesquida a Balears i altres casos que hi ha hagut en els últims anys, en aquests comicis i en d'altres, que demostren que Ciutadans té capacitat precisament per atraure talent. És evident que té més capacitat que altres partits per això, precisament perquè és un partit obert, el talent de fora, i no crec que sigui precisament una cosa que perjudiqui especialment a Ciutadans, sinó al contrari. Crec que ens beneficia aquesta capacitat per atreure talent de la societat civil. Com creu que serà aquesta campanya de cara immediatament al 28 d'abril? Hi ha qui diu que la campanya, que també les enquestes, és molt difícil confeccionar en aquest moment una enquesta per la dificultat a l'hora d'endevinar la intenció de vot dels ciutadans. És evident que serà és difícil ara fer previsions, fer pronòstics que siguin mínimament ajustats, però és evident que serà una campanya en la qual la idea de defensar aquesta comunitat política centenària, que és Espanya, aquesta comunitat de solidaritat, de germanor, de projecte comú que representa l'Espanya constitucional des de l'any 78, ha estat posada en qüestió precisament pel senyor Sánchez amb els seus pactes amb els partits separatistes, amb Podemos i amb Bildu, que no tenen un projecte lògicament per Espanya, tenen un projecte únicament pels interessos dels seus votants dintre d'algunes de les comunitats autònomes espanyoles, i el que és evident és que aquí hi ha un projecte, que és el projecte del senyor Sánchez, que resulta, o que si més no està disposat a pactar amb tots aquells que volen dividir Espanya, i hi ha, lògicament, un partit clarament posicionat a favor de mantenir la unió entre els espanyols, la igualtat, la llibertat de fer polítiques reformistes i en clau de respecte a la Constitució, que és Ciutadans, i des d'aquest punt de vista nosaltres sortim a guanyar les eleccions, que és des del punt de vista del meu partit el que li puc dir, i des d'una posició centrista, reformista, el que volem fer precisament és posar en valor això, reivindicant lògicament una cosa que no ens sembla una cosa supèrflua, sinó al contrari, una cosa essencial, que és precisament la unitat de tot Espanya i el fet de no posar en qüestió els principis constitucionals. La Constitució, òbviament, es pot reformar, però es pot reformar a través d'uns canals establerts constitucionalment. Qui intenta fer-ho a través de la via il·legal, de la via unilateral, òbviament haurà de respondre davant de la justícia, i des d'aquest punt de vista jo crec que hi ha una confrontació clara entre aquells partits que són obertament constitucionalistes, que respecten el marc de convivència, i els partits que no ho són ni de bon tros. Senyor Martín Blanco, un plaer que ens hagi acompanyat. Moltíssimes gràcies. Igualment, gràcies a vostès. I fins la propera, que vagi molt i molt bé, i nosaltres estem a l'espera del que decideixi la Junta Electoral Central.